HM Hotels patrocina Trotters. Des de les instal·lacions de la penya Bonança a Cala Millor començàvem el programa d'aquesta setmana. Una setmana on la començàvem la mar de bé, de nou triomfs i llencs a terres franceses. Dilluns passat, en Biel Pou aconseguia dos primers a l'hipòdrom d'Estrasburg. Un amb un cavall entrenat per ell i un altre amb un cavall entrenat per Toni Ripoll. O sigui, de qualque manera, era un triple triomf i llenç. Així que han començat bé la setmana, ha continuat bé i veurem com acaba. I aquí comença Trotters. Començant, i ho començarem anant a Maó. Per cert, no és que no m'apentini, és que fa molt de vent. On anem? Com dèiem, a Maó, veurem tres carreres. Una victòria de Júlia Pons, una altra d'en Toni Roca i la darrera que repassarem va tenir la victòria d'en José Garbés. Càrniques Pacoví patrocina aquesta carrera. I començam amb aquesta segona carrera, Gibus de Tibot, que com dèiem, victòria de Júlia Pons. Sí, amb el Montriacé, una carrera d'estornoll de xaval francès, com és habitual, ben plena, 12 participants, repartia 1.500 euros en prèmits, a damunt la distància de 2.600 metres, en sortida amb Autostar, una carrera que comandant en tot moment amb Volotent, que manava en Tomeu Llobet, un Tomeu Llobet que va... se va desplaçar cada setmana a terres menorquines, ja que també va aconseguir qualque victòria si podran de Torre del Ram, com crec que veurem després. A damunt ell pressionant i anava a Sap Power amb en Santi Salor, que duia la seva esquena a Nature of Life. I ara aquí ja veiem a falta d'una volta, quan ja comença a progressar en Júlia Pons, en Montriacé. També intentava anar per damunt ell i anar tot d'Urroc. I seguia comandant amb Volotent, de vora ell Nassau Power, ara s'anava acostant a Montriacé, començava a quedar a Tour of Life, intentava progressar per l'exterior a Tots d'Urroc, per l'acord de dos representants de la quadra HM, tant Blagut de l'Ara com Alto de Ligny, que també aconseguiran plaça de premi en aquesta carrera, aquí ja veiem la darrera curva, com ja sortia per l'exterior a Júlia Pons, i amb una gran rematada, aconseguirà la victòria d'aquest premi Júbis de Tibot. Per la segona posició la mantindrà en el número 8 Nassau Power, la tercera serà per 5 a Volotent i en quarta posició arriba el número 6 Alto de Ligny. I després del premi de Cheval Francesc, que era la més ben dotada, la següent en dotació era la quarta, l'especial Nacionals, i hem de dir que cap sorpresa el que és la victòria. Nissi Maker amb Antoni Roca. Sí, no, la victòria d'Nissi Maker CB, que actualment és la gran dominadora de les carreres a terres menorquines. Ara que s'acostava de Montell pressionant eren de Sant Pauli, que va ben conegut aquí per terres mallorquines, de l'entrenament i de propietat de Germán Fluixà, que entrena Martí Fluixà. En tercera posició per la corda anava en Forte F, amb Antoni Gómez, i ara el que intentava progressar era en Futur Duran, amb en Damià Bosch, aquí el veiem a F3, com intentava pressionar i acostar-se a Icimaker SB, però aquí veiem que no pot progressar i no pot superar de Sant Pauli, seguia dominant Icimaker SB, a la seva escena en Forte F, de Montell de Sant Pauli, per l'exterior en Futur Duran, Nadalia de Font, també ben posicionada, a la corda darrere en Forte F, començaven a quedar, aquí ben començaven a quedar, no sé si van enganxar un poquetí tot en de Sant Pauli i en Futur Duran. Això deixarà que pugui sortir Nadalia de Font, que aquí intentava lluitar la segona posició en Forte F, però té una desmuntada. I victòria clara per en Toni Roca en Icimaker SB,
La segona posició la mantén el número 4, Fort F. La tercera és pel número 7, Costa Sabiniati. I en quarta posició arriba el número 8, Fresca de Pau. I la victòria que comentàvem d'en José Gardés va ser amb una FIA d'en Silver Michaud. Una prova més de que està funcionant molt bé com a semental. Sí, vaja, Nai Silver, que aquí la veiem en segona posició, una carrera que pràcticament només lluitava en aquests tres potes que veiem en pantalla. A davant hi anava en Indiana MB, amb en Carlos Pons, a la seva esquena en José Gardés, en Nai Silver. En tercera posició en Santi Salort, en Speed Prime RV, que com habitual un cavall que és bastant fred i que pareix que fa més feina en manador que el cavall. En quarta posició hi anava el número 1, Imar, i ja l'Índia Branch havia estat distanciada i també havia tingut una falta en Itàlica i ja no els veiem ni en pantalla. I aquí ja veiem que surt de l'esquena de l'Indiana MB, Nai Silver, intentant pressionar en Carlos Pons, que manava l'Indiana MB. En tercera posició en Nispi Prime RV, amb en Santi Salort. En quarta posició hi anava el número 1, Imar, però que ni se veu a les imatges. I aquí veiem aquests tres potres lluitant la victòria. A la corda Indiana MB, a de Montella i Silver. S'intentava acostar en Nispi Prime RV. I com tu bé has dit, la victòria serà per en José Gardés, amb aquest número 4, Nai Silver. En segona posició finalment arribarà el número 6, Speed Prime RV, la tercera la manté el 5, Indiana MB, i en quarta posició arribarà el número 1, Nimar. I després d'una bona sèrie de mesos sense carreres a Ciutadella, tornaven aquest diumenge passat les carreres i, evidentment, tornant a Nàpols amb els seus resums. Veurem tres carreres, veurem una victòria d'en Tomeu Llobet, una altra d'en Joan Carles Florit i una altra d'en Bonaventura Pons. Sabem que cada animal és únic. Sabem què necessita per créixer sa i fort. Per això t'ho posam fàcil. Fabricam aquí els pinsos a la carta per als teus animals, amb l'estricte seguiment de qualitat dels nostres laboratoris. Pinsos Piema, ho feim per ells, ho feim per tu. Imatges de Ciutadella un poquet defectuoses en qualque moment, però que el manco pot serviran per intuir, per veure com va ser la carrera, que per cert, veiem la primera, que seria una victòria d'un professional mallorquí que aquest cap de setmana ha estat per Menorca. Sí, en Tomeu Llobet, que aquí el veiem comandant la prova, en soc a Siri de Conyador, que és número 3, Nintrus Alès. En segona posició ja s'hi havia col·locat el número 2, Nindurmar JS. En tercera hi anava Nidàlia de l'Adil, de la penya Bananas, una filla d'en Carbó de l'Adil, que ara corre per terra menorquines. I en quarta posició hi anava en Manu Pineda, en Niona Alès, que aquí veiem que té una desmuntada i ja no podria lluitar per les places d'honor. I veiem, però, el destacat que anaven tant el número 3 Nintrus Alès com el número 2 Nindurmar JS. En tercera posició la mantenia el número 1 Idali de l'Adil, que manava en Josep Carreras. I un Santi Salort que en cap moment se podrà acostar en Tomeu Llobet, que va dominar la carrera de principi a fi i aconseguirà la victòria amb aquest poto, aquest crit en forma bof, aquest número 3 Nintrus Alès, que ja el veiem com l'avantatge que duia, i aconseguirà una clara victòria. A més, amb una bona marca d'un minut de 9 segons i 7 dècimes. En segona posició arriba el número 2, Nindurmar JS, i la tercera posició serà pel número 1, Idali de l'Adil. Si a la primera hi havia victòria d'un mallorquí, en aquesta, la tercera, el Premi Játiva Alarm, va guanyar un menorquí, com és en Bonaventura Carlos Pons, però amb un cavall propietat d'en Xisco Llebrés, de Can Picafort. Cavall molt conegut, en de Xandí Rosa, que aquí el veiem a F2, i que amb en Carlos Pons aconseguiria la victòria d'aquesta carrera. Per la corda hi anava el número 4, en Gitando Canys, amb en Josep Carreras.
Aixes que anaven gitant dos anys i anaven Jaume Gelabert, en número 3, Jorge Ajé. En quarta posició anava el número 5, Nabu de Gegué, i tancaven el grup na Gala de Font, que ara també corpretaren menorquines en Ruth Orfila, i tancava el grup el número 1, Elian PR. Aquí veiem aquests 6 cavalls que lluitaven sa carrera. En tot moment davant en Gitando Cains, amb en Josep Carreras, a damunt ell pressionant en Carlos Pons, en de Xandir Rosa. Jaume Gelabert molt ben col·locat a l'esquena de Gitando Cains, en Jorge Ajé. En Santi Salort en quarta posició, en Nabu de Gegué. En quinta, en la Camilla Rosa, veiem en Ruth Orfila, que s'acostava en la Gala de Font, ja quedava un poquet endarrerit Nelian PR. I aquí ara veurem la darrera recta, com llançarà el seu atac en de Xandir Rosa i aconseguirà la victòria d'aquest premi Hatiba Alarm. Jorge Ajé, que no tenia puesto per por a sortir, i finalment la segona posició la mantindrà el número 4 en Gitando Cains, la tercera posició serà pel número 3 Jorge Ajé, i en quarta posició arriba el número 2 Gala de Font. I la darrera que repassam de Ciutadella era la quarta, la darrera que se corria. Victòria d'en Gelat, en seu propietari. Sí, en Joaquim Florit, que aquí el veiem en segona posició, per la corda, darrere el Ciutat Poli de PR, amb en Rubén Triay, que va dominar la carrera en tot moment. Destapat a quedar esbigat amb el cant de Belés. I tancaven el grup, per la corda, en Amtao, amb en Toni Gómez, i a damunt ell en Jaume Gelabert, que anava en Eipo Rafal, una Eipo Rafal que també ara cor per terra en menorquines, i que aquí veurem que tindrà una petita falta, i això farà que no pugui lluitar per la victòria. Seguia dominant aquí Fiat Apolí de PR, pressionant Volcán de Belés, en Gelat HF esperant per llançar el seu atac, Nantao, aquí hem vist la petita desmuntada de Eipo Rafal, Nantao, que s'intentava acostar, i aquí ja veurem Juan Carlos Florit, que ja sortirà de l'esquena de Fita Polida per aprofitar la darrera recta per llançar el seu atac. Seguia dominant aquí Fita Polida, Volcán de Belés, que ja no podia seguir el seu ritme, i aquí ja veiem com surt de la corda en Gelat HF, que amb una bona rematada de la darrera recta aconseguirà la victòria d'aquesta darrera carrera, estem a Jupiter Alarm. La segona posició la mantindrà el número 5 per la quarta Fita Poli de PR, la tercera serà per 4 Volcán de Belés, i en quarta posició arriba el número 2 Antal. I de Ciutadella cap a les Pitiuses. També seran 3 les carreres que repassarem de les disputades a l'hipòdrom de Sant Rafel diumenge passat. Veurem una victòria d'en Julio Marí, una altra d'en Vicent Marí, i la primera que repassarem és una victòria d'en Joan Planells. I començam amb la primera, que era per poltres de 3 anys, una carrera tan sols amb 4 participants i victòria de l'Intervalo, de Germans Planells. Sí, a pesar de donar 75 metres d'avantatge, ja que era una carrera en handicap, i ja el veiem a falta d'una volta, que jo agafava aquesta primera posició. La segona posició en aquest moment era pel número 1, Invest Star, amb en José Rivas. Ara s'acostava i anava pressionant de Montell el número 3, Nissac de Font, amb en Toni Prats. I més endarrerit quedava el número 2, Igor de Font, que havia tingut una falta a la sortida, i que a més finalment seria distanciat. Aquí veiem com s'allunyaven els dos caps davanters, el número 4 en Interval HB per la corda, a damunt ell pressionant el número 3 en Isaac de Font. Si bé aquí veiem que té una desmuntada, que no seria distanciat, però això farà que no pugui lluitar per la victòria. Ara ja s'ha superat pel número 1, Invest Star. Ara també s'acostava Igor de Font, quedava en quarta posició ara en Isaac de Font. I com veiem ja l'avantatge que duia en Joan Planells amb aquest número 4 en Interval HP, que aconseguirà la victòria d'aquesta carrera de potros, que a pesar dels 70 metres que donava encara n'hi van sobrar 50. Sí. En segona posició finalment arribarà el número 1, Invest Star, i la tercera posició serà pel número 3, Nissac de Font.
i la tercera carrera, el Premi Mystic D, tenia 11 concursants i va tenir la victòria d'en Vicent Marí. Sí, en el número 8, en Cairo d'Hermès, una carrera sortida en l'Autostar, d'un 2.100 metres, carrera que comandant en moment és número 4, és Sia Turgot, amb en Javier Carlos Ribas, que aquí la veiem en primera posició. Si sabes que anava el número 2, Narbot Som, en tercera posició per la corda, i anava que seria el guanyador, que és número 8, en Cairo d'Hermès, amb en Vicenç Marí. Destapat i havia quedat el número 3, en Cat de Llevant, i ara és que intentava progressar per l'exterior, llançant el seu tanc a falta d'una volta, era aquest número 9, Gaia Pride, amb Fernando Fernández, que ja veiem que aquí ja superava a Cat de Llevant i s'empareava amb Eixia Turgot. Una Eixia Turgot que seguia augmentant el ritme, ara pressionada per aquest número 9, Gaia Pride. Aquí veiem que té una desmuntada i que seria distanciat. Això fa que progressi per la corda aquest número 8, en Cairo d'Hermès, que ja surt de l'esquena de Nebot Som, i pareixia que havia agafat bastant avantatge aquest número 4, Eixia Turgot, i que difícilment el podrien agafar, però en aquest número 8, en Cairo d'Hermès, encara li bastarà per superar-lo a la darrera recta. Ara també és que anàvem progressant, eren el número 7, Franz de Brie, i el número 11, Dorenz. I aquí ja veiem la darrera, en tant de la darrera recta, seguia dominant aquest número 4, Eixia Turgot, però veiem la remuntada d'aquest número 8, Cairo d'Hermès, que aconseguirà una clara victòria en aquest Premi Mystic D. La segona posició la mantindrà el número 4, Eixia Turgot, la tercera serà pel número 7, Franz de Brie, i en quarta posició arriba el número 11, Dorenz. Repassam la concertada per aprenents, victòria d'en Julio Marí, amb un cavall que ja fa uns mesos que pertany a la quadra de Nagli, però que en el seu moment era la quadra mallorquina tot un somni. Sí, en Dream Construct, aquí la veiem a segona posició, darrere Steve Wint amb en Llorenç Ferrer, una carrera d'aprenents que va tenir la presència de dos aprenents mallorquins que se van desplaçar per fer aquesta carrera, com és el cas d'en Llorenç Ferrer, que aquí la veiem comandant la prova, i d'en Amarga Mascaró, en el Boneula, que el veiem aquí en quinta posició, tancant el grup. Ja havia sortit de l'esquena de Chitty Win a Dreams Construe. I ara també s'acostaven tant en el de Baranje com Best of Darling. Aquí veiem Best of Darling, on ja superava a Chitty Win, surt de la seva esquena a Dreams Construe. El de Baranje, que també anava intentant progressar, ja començava a quedar en Llorenç Ferrer, Chitty Win. I aquí ja veiem Dreams Construct on superava a Best of Darling i aconseguirà una clara victòria en aquest premi d'aprenents, com tu bé has dit, amb en Julio Marí. Aquí ja veiem l'avantatge que havia agafat entrant a la recta i aconseguirà una clara victòria en aquest premi d'aprenents. Finalment, en segona posició, la mantindrà per la corda número 5, Best of Darling. La tercera serà per 4, Aldebaran G. I en quarta posició arriba el número 3, City Wing. Pel gran èxit que està tenint i fins que no hagi contraordre, Betnova segueix amb la seva promoció. Per la compra de qualsevol d'aquests envasos grossos de Refel, aquest suplement alimentici que tan bé els hi va en aquests animalets, tendeu l'obsequi d'aquest Absorbine, que és liniment que també va per recuperar tendons, musculatura i ossos després d'haver entrenat o passejat els vostres animalets. Així que ja ho sabeu, aprofitau per la compra de Refel, l'obsequi d'aquest liniment absorbent. Nosaltres ara ja hem de començar a repassar part de les carreres disputades dimarts passat a Sant Pardo. Era una jornada premium de 4 carreres, una altra que no era premium. Començarem amb les dues primeres. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai.
I anem amb la primera, amb aquesta victòria d'en Hammer Boko, amb en Guillem Barceló, que segur que li ha agafat la forma en Hammer Boko. Sí, li va repetir la victòria, amb la mateixa tàctica, cap i corda. Aquí el veïn que falta una volta estava pressionat per número 8, Garrida, amb Antoni Alsamora. En tercera posició per la corda anava en Tomeu Llobet, que manava en aquest cas en número 4, Fúria M. Aquí veiem a Garrida A pressionant a Hammer Boko. Un Hammer Boko que està demostrant estar en un gran moment de forma. Veiem l'avantatge que havien agafat a la resta dels participants. Garrida A, que ja pareixia que no podia seguir el seu ritme. Ara s'anava costant per la corda Fúria M. A la seva esquena duia en el número 1, Halley de Lluna, per la corda amb Antoni Prim. Aquí els veiem com van avançant per la corda, ja començava a quedar la Garrida A. I un Hammer Boko que aconseguirà una clara victòria. També veiem en quarta posició a salta favorit, en número 9, Genes Maker SB. Però que fins pràcticament aquí a la darrera, sortint de curva, no podrà sortir i llençar el seu atac. Però ja no podrà agafar Hammer Boko, que aconseguirà la victòria, a més amb una bona marca d'un minut, 16 segons i 7 dècimes. La segona posició per l'exterior serà pel número 9, Genes Maker SB. La tercera serà per su, Harley de Lluna. I en quarta posició hi ha un empat entre el número 4, Fúria M, i el número 10, Elia Boff. I a la segona Premium se produïa un fet que sempre és motiu d'alegria, i és que un petit propietari que entrena un cavall seu al mana te guanya una Premium. Eh? Sí, com en el cas de Jaume Mascaró, en el número 6, High Jazz, una carrera que comandà en tot moment en Toni Andreu, en el seu cavall de sa família Andreu Mesquida, que és número 5, que era UAM. Aquí el veiem dominant la prova, falta una volta. Ara intentàvem progressar a fer tres tant històric que ve, ser amb en Xisco Benassa, com també Juan Carlos Roger, en el número 10, hijo de Antonio HM. Per la corda a darrere, ara UAM quedava el número 8, Geneva Park SM, amb en Cito García. Ja començava a quedar també en història en mà. Ara és que intentava progressar eren Tomàs García, en el número 15, Hanna GS, aquí la veiem en tercera posició. Seguia comandant ara UAM, s'intentava acostar el número 12 en història BS. Ara la seva esquena arribarà aquest número 6, High Jazz, ja no podria progressar més Hanna GS. Per la corda quedava el número 8, Geneva Park SM. I aquí ja veiem entrant a la sèrie recta, comandava aquest número 5, que era UAM, s'acostava el número 2 en història BS, per l'exterior el número 6, High Jazz, i aquí veiem la desmuntada en Cisco Benassa amb història BS, que seria distanciat, i finalment la victòria per l'exterior serà per aquest número 6, High Jazz. En segona posició la mantindrà aquest número 5, Nero AM. La tercera posició serà pel número 7, Ongrius. I en quarta posició arriba el número 9, Hija de París HM. I després d'aquestes dues victòries d'en Guillem Barceló i d'en Jaume Mascaró, aquestes dues primeres Premium que hem repassat, on anem a publicitat i en tornar, evidentment, entre altres coses, veurem les tres carreres que ens queden per repassar de les disputades dimarts passat a Sant Pato. I després de la publicitat, reprenem aquesta segona part de Trotters i ho fem seguint a Sant Pardo, veurem les dues darreres carreres Premium i el Premi Trini 2, que no era Premium, amb victòries d'en Joan Càndil, Toni Frontera i Mateu Prim. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I la tercera carrera, precisament la que aconseguia aquest primer en Joan Càndil, va tenir la victòria d'una de les bones egos franceses que hi ha per aquí, com en Entrenois Trois, una carrera per egos, però no sé si sorpresa o no, però la segona classificada era l'única ego nacional que corria. Sí, una glamour de font, a més una glamour de font que venia entre comptes de reaparèixer, crec que també ha fet una o dues carreres, ha estat una llarga temporada fora a competir, però aquí la veiem en segona posició, darrere d'Entrenois Trois, un Entrenois Trois que sabeu que està en un gran moment de forma,
ja que vendrà de repetir victòria en la mateixa tàctica, cap i corda, imprimint un fort ritme. A més, acabaran amb una gran reducció quilomètrica d'un minut 15 segons i 5 dècimes a damunt 2.650 metres. L'altre gran favorit era Antoni Frontera, en seu número 8, evident el mà, però que en tot moment no sabia per què va anar per la corda del grup i pràcticament aquí la veia tancant el grup amb aquesta camisa blanca en sarratxa blava i pràcticament fins als darrers 100-150 metres no podrà sortir després d'on anava. I aquí veiem en Joan Bossan, en Joan Càndil, com aprofita la curva per agafar aquest metre d'avantatge a la resta de participants i entra a la rea recta amb aquest 20-25 metres d'avantatge i aconseguirà una nova victòria per aquesta corda de Can Tanca entre Notroà. Finalment, en segona posició, com tu has dit, serà pel número 3, Glamour de Font. La tercera serà pel número 9, per la corda Amada Job. I en quarta posició arriba el número 1, Allianz de Buer. La quarta i darrera premium que se corria va tenir la victòria d'Antoni Frontera, en Already Dupoli, que a més feia temps que no corria per Sant Pardo. Bueno, havia corregut tron muntat amb en Jimmy Baquer, va tornar a córrer muntat amb en Acó, que sí que va aconseguir la victòria, però és vera que enganxat, no sé si és la seva primera victòria. Que és un cavall que va molt bé, segur, tron muntat. Serà un cavall complicat, però que segur que té molt de potencial. Aquí el veiem pràcticament a la cua del grup. Una carrera que comentava en tot moment aquest número 11, ara Ixel de Fol, que tot estava baix entrenament de Marina Celleres. A la primera curva havia fallat un dels favorits, com era el cas d'Americano Velo, que se va tornar a desmuntar. Ara en segona posició veiem aquí en aquest número 12, Caberlot, amb en Toni Prim. El que intentava progressar a fer 3 era a priori el gran favorit, com era el cas de Marmán de Glefén, amb en Carlos Cruelles, aquest número 6. Ara també s'acostava en Toni Garau, en seu número 13, Botxer de Bo. Aquí veiem com s'emparella en Anicel de Fol per la corda, amb en Joan Riera Sitges, a damunt ell en Carlos Cruelles, amb en Marmán de Glefén. I ara veiem com se va acostant en Toni Frontera, amb aquest número 8, en el rei de Dupolí, un cavall molt fort, aquest fill d'en Rei Caix, i que finalment, per l'estudió de la pista, aconseguirà la victòria, a més amb una bona marca d'un minut 15 segons i 3 dècimes. En segona posició, per l'exterior arribarà el número 1, Viking Dugolén. La tercera la mantén el número 11, Anicel de Fol. I en quarta posició arriba el número 6, en Barman de Glefén. I després de les quatre prèmiums, se disputava el premi Trini 2 per poltres de 3 anys amb menys de 300 euros guanyats. I bé, va tenir la victòria, no sé si inesperada o no, de l'inesperat. Jo crec que un poc inesperada sí que era, ja que no entrava massa en quant a les pronòstics de les apostes. El gran favorit era Antoni Frontera en el número 4, Ismailo Ferresa, que va tenir una desmuntada i va ser distanciat, que aquí la veiem tancant el grup. Una carrera amb només 7 participants i que només varen arribar a meta 3 d'ells, ja que els altres 4 varen ser distanciats. Carrera que comandava en tot moment en Mateu Riera, Mateu Prim, en aquest número 3 inesperat. A damunt ell pressionant i anava en Tomeu Llobet, en el número 5, Infinit d'Escàndol. A darrere Mateu Prim i anava en número 2, Infierno Verde HM, amb en Juan Carlos Roger. En quarta posició hi va JS i tancava aquest grup capdavanter en Jaume Fluixà, en el número 7, i nada más. Aquí veiem com intentava progressar aquest número 6 i via JS, també per la corda número 2, Infierno Verde HM, començava a quedar aquest número 5, però aquí veiem la desmuntada d'Ivia JS, que seria distanciat, i Juan Carlos Roger, que pensi que havia de lluitar la victòria inesperat, però aquí el veurem que se l'ambra i finalment perdrà el trot i també serà distanciat, i la victòria fàcil pel Mateu Prim amb aquest número 3 inesperat. En segona posició arriba en Jaume Fluixà en el número 7 i Nada Maig, i la tercera Fantomeu Llobet en el número 5, Infinit d'Escàndol. I en la tendra presència d'una mare en la seva pollina, nosaltres anem a veure el reportatge d'aquesta setmana.
Encara mos queden dues carreres que veure de les disputades divendres passat a Manacor, però això serà després dels reportatges. Així que nosaltres on anàvem, això sí, a Manacor. Fa una setmana anàvem a veure en Xisco Parera, mos parlava un poquet de tot, de la seva època com a president de la Federació Balear de Trot i també d'Estrui, que juntament amb son pare du avui en dia en temes aquestes, en temes de cavalls de trot, especialment a França. El que sí volem demanar, que molt disculpeu, perquè en qualsevol moment veureu que el vent anava revolucionat, però crec que vos n'entenareu de tot. Així que vinga, anem cap a Manacor amb en Xisco Parera. Torno a recordar que fa unes setmanes fèrem les intros en el Club Hípic Sort de Mola de Manacor. On a recordar que aprofitant que teníem en Xisco Parera li fèrem dues preguntetes. I doncs, venguérem a fer un reportatge que ara veurem, que tenim en aquest propietari i ex-president de la Federació Balear de Trot. Ha sigut Xisco, què tal? Bona nit. Mira, ja que he comentat el tema de la federació, ja fa un grapat d'anys això, perquè eres ben jove, quan vas ser president de la federació. Passat el temps i mirant en perspectiva, quin record tens d'aquella època? El record és agradós, perquè com has dit tu, eren joves i teníem empenta i volíem fer moltes coses i de fet, és això. Per una banda, estic molt content de resultats que van aconseguir, perquè la primera intenció era realment que la federació agafés importància. S'ha de recordar que nosaltres vam agafar una federació amb un deute de 150.000 euros, pagant personal enxufat a Manacor, amb deutes de subvencions de l'Ajuntament, de l'Institut, una federació que no pintava res, que més o menys estava en batalla política contra Manacor i Son Pardo, era molt complicat. Tens molt complicat, sí. I a més l'institut van trobar un os dins l'institut, un personatge de lo més divertit, que no mos va posar les coses gens fàcils. Un falanitxer. No mos va posar les coses gens fàcils. I també un personatge en el Diari de Mallorca, que és un poig intoxicada més que res. I això és el record que entenc com més desagradable des del dolent, perquè m'ho fet patir molt, d'allò on m'ho son, d'invertir moltes hores i molts esforços per només rebre mala crítica, males paraules i arrotades. Però estic molt content amb el que van aconseguir, amb la signatura de la firma d'or que van fer amb l'Etrot, que de fet crec que és una eina boníssima per el que ha estat la federació. La federació ja importància, té dos bés, pot gestionar. De fet, ara té molta més importància la federació que no l'institut. L'institut ha quedat com anecdòtic. De fet, en el intro que fèiem fa unes setmanes, que tu m'adonaves l'hora bona per la feina que fèiem, jo t'ho vaig dir. D'aquí una setmana te donaré jo l'hora bona. Sí, perquè el llegat d'aquella federació que tu presidies, precisament, són les carreres premium que tan bé han anat. Com a mínim, i ja és molt, econòmicament, en el món de sort. Jo n'estic molt, molt content. N'estic molt content d'aquesta firma. N'estic també content de mostrar realment, crec que s'ha de mostrar realment qui era l'institut i com funcionava l'institut. Els vàrem obligar a agafar Manacor, que el tenien deixat de banda. Els vàrem obligar a una sèrie de coses, que vas assumir responsabilitats, assumir un altre tipus de fer feina. I amb això, almenys em van quedar contents amb això, de poder realment donar aquesta volta en això. I de fet estic molt agraït a tota la gent formada a la part de la meva junta directiva, perquè era un grup com molt cohesionat i la veritat és que tothom ho va patir de la mateixa manera i tothom s'hi va esforçar de la mateixa manera. El tema és que, clar, aquest canvi, aquesta evolució dins la federació hauria de venir acompanyat per altres coses que per jo no han succeït. L'institut hauria d'ajudar a reactivar les pistes, a que hi hagués més gent, a que no fos
un tema tan endogàmic, veient la problemàtica que tenen altres llocs. I jo per això, el que tu deies, almenys econòmicament ha vengut molt bé, però ja hi havia una proposta de diversificar dos circuits, de fer un circuit amateur, un circuit professional, que no ha passat. Hi havia una proposta d'europeïtzar, hi havia una proposta de realment obrir la cria, intentar fer cavalls europeus que ens permetissin tenir cavalls que poguessin anar fora a córrer com a nacionals de França i no com a... i no com a cavalls estrangers. Sí, sí, sí. Hi havia tota una sèrie de propostes que han quedat totes en stand-by aquests anys i que estaria molt bé que tornàs a veure una generació amb empenta, que tornàs a entrar i tornàs a intentar moure un poquet les coses, perquè si no ets gent jove amb empenta, molt difícilment les coses evolucionen. I d'ora, Xisco, moltíssimes gràcies per haver parlat d'aquesta part teva com a president. I ara, si t'assembla, ens mourem un poquet i sí que ja parlarem d'en Xisco Parera i en Bernat Parera, que és ton pare, com a propietaris de cavalls trotons a França. I doncs, canviat de lloc, hem vingut un poc més a Cabrol, si hem de dir que no fa fred, per tant, tampoc és necessari. Xisco, anem, poden dir que vaig en aquests moments en el hipòdrom de les Illes, de la Ecuri Bernat Parera, no n'hi ha cap que estigui corregant de cavall, no? Ho teniu tot a França, no? No, sí, és així. I com va ser això, anem? En l'any 2009, quan jo vaig partir cap a França, clar, vull dir que no realitzàvem un somni. Realitzàvem un somni d'anar tan allà... Sí, perquè tu en principi anaves uns anys a fer-hi feina, no? Jo hi vaig anar amb la idea d'en cuidament de les egos, aquí hi havia la crisi de la construcció. Sí, del 2009, no em pot ser pàl·lic. Hi vaig anar encarregant-me'n sobretot de les egos, perquè la persona que s'encarregava de les nostres egos havien d'operar i vaig anar jo. Però quan van ensenyar m'hi van trobar molt de gust i van decidir quedar-hi una temporada. Era a Normandia, no? A Normandia, sí, a l'Orne. I vàrem, en el final, vàrem estar 5 anys. Però durant aquests anys vaig tenir la sort de que el meu millor amic dins França, en Thierry, en Duval d'Estaing, vàrem viure l'explosió d'en Redi Cash, nosaltres vam tenir una sèrie de cavalls que vàrem marxar molt bé, també els vam disfrutar, vàrem guanyar Vincents, vàrem córrer grup 2, tota una sèrie de situacions que havíem somiat. Però s'esclata el tendur després. Quan t'estàs acostumat en això, tornar una mica a les arrels és complicat. Jo ho vaig intentar, ja quan vaig tornar vaig dur una sèrie de cavalls que uns companyeros m'enviaven, però aquest dia se va adaptar, aquest va marxar, i hi ha els nins, i hi ha una cosa, hi ha l'altra, i en el final ho deixes una mica de banda. Hi ha altres coses a part dels cavalls, i entre una mica aquesta inadaptació, aquesta dificultat de tornar una altra vegada a una pista de 600 metres quan tu has entrenat dins les instal·lacions que tens d'entrenadors francesos, és difícil. Igual que amb les carreres, igual que amb això. La qual nosaltres, quan vàrem partir allà, vàrem deixar una sèrie, vàrem deixar un sistema com a molt organitzat, vàrem demanar a en Thierry que triat les egos que li agradaven de les nostres, ni vàrem vendre part, i tot el que criàrem a partir d'aquell moment va ser mitges amb ell. El que ell decideix que és vàlid ho guarda, té el sedàs molt prim, i el que ell decideix que no és vàlid, per ell, pel seu nivell, li proposant sempre enviar el Pou. Enviar, ja saps la relació que tenia jo amb en Biel, que sempre, si el podem ajudar en qualsevol cosa, sempre som allà. I tenim aquest sistema muntat, i la veritat és que hem fet una sèrie de cavalls, hem guanyat molt de cavalls, hem guanyat... quan vàrem partir d'allà, després vàrem venir Efes, i vàrem venir Atzers, vaig partir l'any d'Atzers, hi ha hagut d'Enigma, hi ha hagut de Finura, hi ha hagut d'en Fàbula, que era un cavall que tenia enviat, que es va guanyar bé set sopes durant un parell d'anys. Ha tingut de Girona que ha guanyat, de Galilea que ha guanyat, dins exactament Nerva que ha guanyat, Neroi que ha guanyat, que va fer segona Vincents,
I dins el GIS, ara han debutat el GIS, i un debutant va fer segon, un que diuen illenc. Nosaltres mantenim sempre nom mallorquins, sí, en sa llinatge del bosc. I tota una sèrie de cavalls que venen darrere. Tres egos molt seleccionades, sementals triats per en Thierry, cavalls fets de Can Thierry, i així és una fórmula que és poc vistosa, però molt agradable. Ahir vas molt a França? Ara fa estona no hi vaig. Ara fa molta estona no hi vaig. Supos que per la situació que vivim, passat, no? Per la situació una mica que vivim, fa mal desplaçar. Sí, si m'hi puc desplaçar, hi anem dos o tres pits en sany. No hi anem més, ho seguim a distància i vaja, aprofites el temps, el que de, que que vagis, trotes una afició que és molt, molt esclava i que ja fa molt de temps i com bé saps, m'encanta fer bicicleta. A l'hora de ser cavall, a l'hora de ser bicicleta. Les dues coses no, el dia té 24 hores. Dia en té 24. I de Rexisco, t'agraïm molt que mos hagi... Ah, tu, un descuit. Durant la pandèmia, vares tenir un trèvol a l'època de Monta. Sí, sí, sí. Com va ser això? Pues teníem les quadres de davant, les teníem llogades en Fernando, en Andando Ladari, un conegut de Tripòdrom de Manacor, que té molt bona relació amb el Pau. Amb el Pau Salar. I el xaval havia de baixar a fer la monta i en Nando li va dir el tendrem a Sant Fideu. I jo quan vaig en Trèvol m'he dit si estàs a Sant Fideu pot passar a escorar el gros de davant. Si qualque dia has de fer dormir que teven amb Messi, evidentment li deixaràs quarto gros. Sí, sí, és així. I el Rexisco, moltíssimes gràcies també per haver-nos atès i moltíssimes gràcies en els cavalls i en la vida en general. Sí, gràcies a vosaltres igualment. I deixam en Xisco Parera, però no deixam Manacor. Repassarem les dues carreres més destacades de les que se disputaven el dia de divendres sant. El Premi Mallorca, amb victori d'en Guillem Prim, i el Premi Aniversari de l'Hipòdrom, amb victori d'en Jeroni Fuster. L'Institut de l'Esport Típic de Mallorca patrocina aquest espai. I aquest Premi Mallorca, que deien que aconseguia la victòria en Guillem Prim, amb un altre fi d'en Silver Michó, i a més que vaig propietat del Pol Florit, d'en Damià Vall de Pradines, eh? Damià, exacte, que aquí el veiem en quarta posició, darrere en Guillem Andreu, en Nilo Festar, una carrera que varen fallar dos dels tres favorits a la primera curva, com és que Ivan Adafont i d'Ira JG, també va ser distanciat en Víctor Grif, i això feia que quedés a davant en Jeroni Fuster, amb aquest número 6, Indiana Boff, de Montell, el seu tio, en Guillem Andreu, en seu número 3, in Love Star, que és Tego d'Esquadra Vinimelis Muller, que duia la seva esquena, que seria la guanyadora, en Guillem Prim, en seu número 9, Ivori de la Dial. Per la corda, en quarta posició, anava Iker Sas, amb en Miquel Matamales, i tancaven el grup en Toni Prim per la corda, en Infinito Ubeits, i a de Montell, I Wish High Cult amb en Joan Boussà, i aquí ja veiem a falta de mitja volta l'atac per l'exterior d'en Guillem Prim amb Ivori de Lial, que comptaven per l'acord d'Indiana Boff al mig In Love Star, però jo anant Ivori de Lial, ara s'acostava també en Joan Boussà, en Joan Càndil amb aquest número 10, i aquí ja veiem com en Guillem Prim ja arribava en primera posició en aquesta darrera recta i aconseguirà la victòria, de més millorant la millor via per cavall de 3 anys i Hipòdrom de Manacor, amb un temps d'un minut 16 segons i 9 dècimes. La segona posició la mantén el número 6, Indiana Boff, la tercera és Pastres in Love Star, i en quarta posició arriba el número 10, I Wish Cult. I aquí veiem aquesta repetició i també veurem en Guillem Prim recollint el trofeu de mans de Lluís Socies, president de l'Institut de l'Esport Típic de Mallorca. I en aquest premi aniversari de l'Hipòdrom, de dir, la segona més ben dotada
de Sora Baixa. Si a la primera teníem primer en Guillem Prim i segon en Jeroni Fuster, en aquesta era al revés, aquí seria en Jeroni Fuster qui faria primer i en Guillem Prim qui faria segon. Sí, en principi en Guillem Prim aquí el veiem comandant la carrera, en soc era el gran favorit, com en el cas d'aquest número 5, Furian Deco. A les seves que anava ben col·locat i anava en Jeroni, amb aquest número 3 en Botudon, ara s'acostava destapat en Fibló de Font, que manava en Joan Bussant, Joan Càndil. Per la corda, en quarta posició, hi anava en Black Fly HF, en Alex Salom. I a l'esquena d'en Fibló de Font, en Helios PV, amb en Joan Fluixà. En Guillem Prim, com és habitual amb aquest cavall, imprimint un fort ritme, amb en Furian Deco. L'únic que li seguia a l'estela era en Bot Dodon. Ja veiem que en la resta del pilot quedava bastant més endarrerit. I pareixia que havia d'aconseguir la victòria en Furian Deco, però s'haurà superat a la darrera recta per en Bot Dodon, amb en Jeroni Fuster. Una molt bona carrera, tant d'en Jeroni com d'en Cavall, com d'en Bontudon. Aquí el veiem com seguia controlant en Furian Deco, però ja s'havia acostat en Bontudon i acusarà l'esforç dels darrers metres en Furian Deco, que s'haurà superat per en Bontudon, que aconseguirà la victòria d'aquest Premi Aniversari Hipòdrom amb en Jeroni Fuster, a més amb una gran marca d'un minut 15 segons i 5 dècimes. La segona posició la manté en el número 5 en Furian Deco, la tercera és Patxet Francino JS i en quarta posició arriba el número 6 Fresquet de Llevant. Una molt bona carrera i ara podrem veure aquesta repetició i també s'entrega del trofeu que recollirà en Jeroni Fuster i hem de dir que en Bob Dodon l'aguanta en Catalina Fuster i els dos presidents de la federació i de l'institut que entreguen aquest trofeu en Jeroni Fuster. Pràcticament estem acabant, però què vos pareix si avui a l'espai d'altres modalitats fem una riaia, no? Ja vinga. HM Hotels patrocina altres modalitats equestres. Ai, no, feines fetes. El que no facin aquests americans és que no ho farà ningú. Anem a veure l'espai federatiu en les hores i carreres que tenim els propers dies i pràcticament ja on anirem. La Federació Balear de Trot patrocina aquest espai. Aquest cap de setmana tenim carreres a Maó, Ciutadella, Eivissa i Son Pardo. Com ja vos dèiem la setmana passada, a Manacor no serà fins dissabte dia 17 d'abril quan n'hi torni a haver. Això sí, des del passat dijous i fins que ja no sigui necessari, les instal·lacions manacorines estan servint per una feina molt més vital que les carreres de trot, la vacunació pel Covid-19, de dilluns a diumenge i de sol a sol. I ara anem a les carreres. Demà dissabte, dia 10, a partir de les 4 de l'hora baixa a l'hipòdrom de Torre del Ram, començarà una reunió de 6 curses on destaca especialment el Premi Jack Daniels per cavalls nacionals i de lliure inscripció. Les dotacions seran a totes les curses de 450 euros, excepte l'esmentat Premi Jack Daniels, que en repartirà 500. Diumenge, a partir de les 11:10 del matí, Maó acollirà una reunió en 4 carreres, totes elles dotades amb 200 euros. La carrera que obrirà el matí a Maó serà de ponis. També diumenge, a partir de les 11:30 del matí, l'hipòdrom de Sant Rafel obrirà les portes per oferir un programa de 5 curses amb dotacions que aniran dels 300 als 404 euros. A part, també n'hi haurà una per a alevins amb 2 inscrits. Seguint en diumenge 11 d'abril, destacar la reunió que començarà a Son Pardo a partir de les 4:20 de l'hora baixa. Seran 8 curses de trot i una exhibició d'alevins. Hi ha 2 curses que destaquen per damunt de les altres. El Premi Presidència del Consell de Mallorca per cavalls nacionals a partir de 4 anys i de lliure inscripció, amb 3.000 euros en premis i molt especialment el Premi Institut de l'Esport Típic de Mallorca, classificatòria pel Gran Premi Nacional
i amb 6.000 euros de dotació. I passant ja a dimarts, dia 13 d'abril, a partir de les 11:35 minuts del dematí, Son Pardo acollirà una nova jornada prèmium de 4 curses, amb dotacions que aniran dels 3.500 als 5.000 euros. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Divendres dia 16 tornarem i, entre altres coses, podeu veure el reportatge que hem gravat aquí, en el Rancho Bonanza, les instal·lacions de la penya Bonanza. Que tingueu un bon cap de setmana i molta salut.